Bé, doncs avui us deixo un nou joc de ritme que faig amb els petits de l'escola. A veure, és un joc que depèn del nivell que tenen, doncs el pots anar complicant. Jo li dic al telèfon, perquè faig que ells, a partir d'unes fitxes que jo tinc, que vaig crear, doncs on hi ha diferents figures, hi ha negres, hi ha blanques, hi ha semicorxeres, hi ha diferents, hi ha pauses, totes les que vulguis. Doncs a partir d'aquestes fitxes han de crear un número de telèfon rítmic. Què vol dir això? Pues que s'han de fer un patró rítmic, que jo els dic que és el seu número de telèfon. I se l'han d'aprendre, cadascú s'ha d'aprendre el seu número de telèfon, no? De manera que, si són molt petits, utilitzo figures més fàcils i patrons rítmics més curts, o sigui, de 2 pulsacions. A mesura que són més grans vaig incrementant pulsacions i vaig incrementant ritmes com, per exemple, doncs, la negra en punt, corxera. No? Llavors, bueno, pots anar fent-ho tan difícil com vulguis. Llavors, cadascú es crea un patró rítmic de 2, 3, 4 pulsacions i aquest patró rítmic és el seu telèfon. Per exemple, si el meu telèfon fos aquest, doncs seria, depèn de com ho treballeu vosaltres, o titi, tiririri, o coca, xocolata, com ho feu. Llavors els aprenem a picar, cadascú ha de saber picar el seu patró rítmic. I llavors jo truco per telèfon a un nen amb el seu patró rítmic i aquell nen ha d'endevinar-ho. Si quan ho endevina és aquell nen el que truca a un altre company o companya marcant el seu patró rítmic. I és un joc doncs així, que és per practicar el ritme. En un moment donat pots canviar els números de telèfon i has d'estar atent, practiques els ritmes, l'escolta, la pulsació, perquè has de saber quantes pulsacions té el patró que t'estic demanant quan l'has de crear per crear el teu número de telèfon. Espero que us hagi agradat i que ho hagi explicat bé.